I aquest dilluns ha arrencat a l'Audiència Provincial de Tarragona el judici contra els tres acusats de violar una noia a Cambrils el juny del 2019. La Fiscalia demana 15 anys de presó per cadascun d'ells i l'acusació particular 45. La defensa en demana l'absolució. Els fets haurien passat en el domicili d'un dels acusats. Allà, durant una festa, un d'ells hauria portat la noia a una habitació i hi haurien entrat dos homes més que l'haurien violada, segons el relat del fiscal. Aquest dilluns la víctima ha explicat els fets i també ha declarat una amiga que hauria ajudat a la noia. Pel 7 d'octubre s'espera la declaració dels acusats. El cas el va instruir el jutjat número 3 de la ciutat de Reus.